L'Ajuntament del Prat ha organitzat per tercera vegada una jornada de portes obertes per tal de que la ciutadania pugui conèixer de primera mà com és l'Ajuntament de portes endins. Les visites podien ser lliures o guiades en funció de la preferència del ciutadà. Dos guies han estat els encarregats d'ensenyar les interioritats de l'edifici a aquells ciutadans que han volgut passar una matinal de diumenge diferent, coneixent més de prop l'òrgan polític més representatiu del municipi. La visita ha estat valorada de forma molt positiva entre la ciutadania. Bueno, jo potser m'esperava que fos més antiga, no tan moderna i tantes habitacions i tantes cosetes, però vaja, molt ben aprofitat tot, per mi, Sí, home, m'ha agradat molt sortir al balcó, per exemple, no? Perquè és una cosa que et trobes molt interessant, de veure aquesta perspectiva tan diferent. Després també el rellotge, veure el rellotge des de fora, també l'he trobat molt curiós, amb tot l'engranatge antic de com funcionava abans, i res, realment molt interessant. Bueno, doncs m'ha agradat molt, perquè jo havia vist la part antiga, però la nova no l'havia vist. I bueno, m'ha agradat molt, sobretot les golfes, m'ha agradat molt, perquè el rellotge allà es veu molt bé i bueno, m'ha agradat molt. Està bé, és un ajuntament petit, no presumptuós i bé, m'ha agradat molt. Sí, també hem après història del Prat, que la noia ens està explicant, una mica més el perquè, ¿no? de tot, y sí. No, la verdad es que muy bien. He visto un edificio muy bonito, muy moderno, muy reformado, muy funcional. Y bueno, no sé, la verdad es que no parece desde fuera que sea tan nuevo como por dentro. Aquesta visita a l'Ajuntament del Prat s'emmarca en el Dia del Municipalisme, el 19 d'abril, i en la voluntat de seguir consolidant el vincle de proximitat entre l'Ajuntament i els ciutadans.